Hola, bon dia a tots i totes. Gràcies per la invitació a poder participar a aquestes jornades tan interessants del Frare. Gràcies a Lluís, especialment, perquè m'ha fet la invitació. Doncs bé, la meva comunicació serà un poc a nivell del Maestrat, tampoc no ens entrarem massa, però sí que vull parlar un poc de les causes que jo penso, com a professor i també com a investigador des de la universitat, quines causes podrien ser els elements que han fet que este joc doncs, acabés minvant en les nostres comarques, no? Que ja el comentarem. La fletxa. Vale, doncs bé, el Maestrat. És evident, tal com ha comentat Amador i Lluís, doncs que el joc del Flare, que diem així el Maestrat es dia Flare, la majoria, bueno, molts pobles, gairebé a tots, no es dia Frare, com tal com està més estipulat. Està clar que Frare serà denominació correcta, no? Tipologia, bueno, les persones especialistes en aquest àmbit de nomàstic i tot això, doncs ja m'ho podran dir exactament. Però si tu parles amb una persona gran dels pobles d'aquí de la contorna, doncs, a què jugava vos? Jugava a Flare, diem Flare, no diem Frare, vale? El joc, tal com hem comentat ells, doncs, apareix en molts pobles, no? A Traiguera, tenim diferents instal·lacions de Flare, a Sant Mateu, a Tírits, a Villafranca, no? Tot i que Villafranca igual ja és una comarca que està fora del Maestrat, bueno, a Sant Jordi, a Xert, gairebé tots els pobles tenien una instal·lació per a jugar, un trinquet per a jugar a este joc de pilota, sí? I, a més, una cosa que em resulta curiosa és que, si us fixeu a les instal·lacions, habitualment les instal·lacions tenen una topologia molt similar, és a dir, pot n'hi haver un metro més, pot n'hi haver un metro menys, però són instal·lacions molt estandarditzades. Evidentment, actualment, amb el món federatiu, amb el món institucionalitzat i organitzat, és evident que hi ha una federació que regula les dimensions de les instal·lacions. Però qui fa que 100 anys el trinquet de Xert fos molt semblant al trinquet de Sant Mateu? Gairebé igual. És una cosa, una pregunta que em sorgeix i que jo animo als investigadors així a que intenten resoldre-la. Com és que això? Que és que va haver una persona ja al 1700 que va dir anem a jugar o va portar este joc a la diòcesi de Tortosa i es va expandir. Com és que hi ha aquesta mateixa tipologia d'estructura de joc a tots els pobles? Una pregunta que no soc capaç de respondre. Doncs bé, coincidències. Anem a comentar unes coincidències de tot el joc del Maestrat. Habitualment, les instal·lacions que trobem al Maestrat tenen totes privades. No hi ha cap instal·lació pública, no hi ha cap ajuntament o cap patronat d'esports, en aquella època igual no existien, o cap diputació que hagués fet una instal·lació per jugar a pilota valenciana. És a dir, hi havia una persona particular que no sabem per què va heretar dels seus avantpassats una instal·lació en la que teníem una paret, les mures amb les flares. Aquesta persona la tenia allà a casa i la cedia perquè la gent pogués anar a jugar. I habitualment aquesta instal·lació solia estar acompanyada d'una taverna o un bar. He dit bar, he dit cantina Lluís. Doncs la instal·lació acompanyada anexa a un lloc que la gent feia un refrigeri, una cervesa, igual en aquella època un vi, un vermut, una absenta, més que la cervesa actual. Doncs bé, en la instal·lació fonamentalment privades. A més, una característica també prou comú és que hi havia traveses. I les traveses no eren tan gestionades per una persona que s'encarregava de fer una quiniela, tipus actualment que està molt organitzat, la Federació de Pilota, segurament, quan juga la pilota hi ha una persona que s'encarrega... No, era alguna cosa més informal. Doncs jo me jugo un vermut a que guanya aquell. Jo me jugo algo a que guanya aquell o a que perd aquella persona. Vull dir que era algo molt informal. Aprofitant que tenia l'instal·lació, segons com anava la cosa, abans d'entrar ja estava fent algun vermut i abans de sortir el que havia perdut es pagava. Inclús els propis jugadors, moltes vegades se jugaven uns cacaus, un vinet amb els cacaus, és a dir, no hi havia un tema econòmic que mogués realment els participants per a poder jugar ni tampoc els assistents. Els del bar, evidentment, si va gent a la taverna, tens més caixa. També habitualment, als jocs del Maestrat que jo he pogut contactar o les persones que he pogut contactar, no hi havia entrada, tu pagaves pagar, entraves allí, observaves, prenies alguna cosa i sorties. Vull dir que no hi havia entrada. Es jugava amb la mà. La tipologia del joc sempre habitualment es jugava amb la mà. Aquí tenim una imatge de persones jugant amb una raqueta, que això diuen que va ser posteriorment. Posteriorment va començar algunes persones a jugar amb una raqueta, amb una pala. Perdó, raqueta no, amb una pala. Pala de fusta, no, raqueta no, no tenia xarxa. En aquest cas, aquesta imatge de Sant Mateu, perquè juntament amb les fonts orals, que ens transmeten molta informació, juntament amb les fonts escrites, que també ens transmeten molta informació, hi ha unes fonts que són
menys riques, perquè productivament en aquella època no hi havia tanta càmera digital, tant de mòbil, que són les fonts audiovisuals. No? En aquest cas, a Mataró hi ha un grup de, que es diu Patrimoni Fotogràfic, que s'encarguen de buscar imatges de l'antiguitat. És a dir, el poble doncs, aporta les fotos que té de l'antiguitat i aquesta foto la van recollir de l'antiga instal·lació de pilota, on se jugava pilota a mà. ¿Vale? En aquest cas, a la porta, ja veureu, quedeu-vos amb aquesta porta, la imatge de la porta, la persona en la pala, hi ha una línia i hi ha una porta. Ara veureu aquesta porta d'on ve. ¿Vale? Bé, solia jugar, no era un joc que jugaven xiquets, solia jugar doncs, gent de 17, 18, 19, 20, 25 anys, 30, etc. Però no era un joc que es jugava de xiquet. ¿Vale? Ahir jo, un dels elements que pots comentar, com un element que ha fet que aquest joc desaparegués, i que no s'ha comentat massa vegades, és el canvi evolutiu que es va produir als anys 60. Van passar de la societat rural absolutament, va venir un canvi climatològic, que va ser la gelada del 56, que després comentarem com anava la cosa, que va fer que l'estructura productiva dels nostres pobles passés de ser una societat totalment agrícola a una societat ja en la que apareix la indústria. Apareixen les fàbriques de mobles, apareix una certa industrialització, apareixen els tractors, bueno, encara molt primitiu, que això pot fer que, tal com comentarem posteriorment, aquest fet de que les tasques del camp fa que les persones tinguessin unes mans més grosses, més dures, més robustes, fet que les dones no tenien, tal, i la pilota és una cosa que impacta les mans i fa mal, tal vegada va fer que els xiquets doncs, no jugueren i posteriorment, amb el canvi este del model productiu, amb un element més treballar a la fàbrica, una màquina, doncs fa que aquestes persones doncs, també tinguin les mans més toves i doncs, deixin de jugar a aquest joc, entre altres coses. Se pactaven aquests punts. Habitualment pel maestre se solia jugar molt a 15 punts, no sé per què, no sé si té un element mitològic 15, 21, un element màgic, però bueno, habitualment si parles amb molta gent, doncs jugava a 15 punts, que també s'ha comentat. I també es jugaven persones d'altres localitats i regions. Per exemple, en el cas de Tírits, Tírits tenia molts masos, de forma que els dos trinquers que hi havia de Tírits pactaven, bueno, el diumenge doncs, baixarem a les 12 del matí perquè la gent que venia del mas doncs, tingués lloc per a poder jugar. Perquè si tu arribes a jugar i hi havia gent jugant, no podies jugar. Jo vinc del mas, he fet ahir una hora de camí per poder vindre a jugar a pilota i ara resulta que no hi ha, no està ocupat el trinquet. Per tant, sí que hi havia un tema de comunicació i de jugar amb persones d'altres regions i d'altres localitats. Quan diem de regions, perquè sempre passava un camionero, sempre passava una persona que treballava fora, un basc, que venia, oi, teniu un trinquet allà? Anem a jugar. I provaven a jugar, en el cas de Sant Mateu, jo soc de Sant Mateu, doncs m'han explicat anècdotes de persones que havien vingut del País Basc, que venien de pas, doncs, i jugaven, no, doncs jo m'anava a la pilota, jo m'anava a la pilota. Saps? Hi havia una espècie d'intercanvi cultural i intergeneracional un poc entre persones de diferents regions. No? Tot sense nivell federatiu ni cap tipus d'institucionalització. És a dir, els participants jugaven pel fet de jugar. No res perquè hi ha una lliga en què jugarem Sant Mateu contra Salsadelles, després Salsadella contra Traigues, no. Tot aquest concepte de lligues, federacions, d'això, ha sigut un element posterior que tal vegada ha aparegut amb el que és l'esportivització i l'entrada dels esports anglosaxons al nostre territori. Tal vegada, al final jo dono idees, després cada un pot pensar i podem parlar sobre això. L'estructura d'aquest cas del Frare de Sant Mateu, doncs, una estructura bàsica, Sant Mateu en trens, jo vaig poder detallar més o menys aquesta estructura, però que és molt semblant a la de qualsevol dels altres frares. Sí. El trinquet del Ros. Este és un trinquet de Sant Mateu que tinc en cap de l'instal·lació, el que passa és que aquesta instal·lació quedava al mig, tenim un carrer aquí, unes cases, i al mig quedava la instal·lació. Van tancar la paret aquí, va caure aquesta casa d'aquí, de forma que no es pot accedir de cap manera allí, a aquesta instal·lació. Però això està així. Està així encara, perquè jo vaig fer les fotos abans de que lapidarien la porta aquella que jugava aquella pilota, aquella persona amb la raqueta. Aquella porta, doncs, que donava accés a l'oficina de turisme, la van lapidar, la van tapiar, llavors allà no es pot accedir ningú. Vull dir, l'únic, si podríem accedir des de dalt, doncs trobaríem això, suposo, amb més vegetació i amb més herba, no? Però, bueno, aquest trinquet es permet veure els dos flares. Aquella porta la van obrir posteriorment, sobre la dècada dels 60 se va fer una panaderia i allà hi havia un forn, de forma que per accedir des del forn a la panaderia travessaves pel mig del trinquet. Aquest trinquet cenosa per arribar al forn. Doncs què van fer? Van trombar el flare i la gent accedia per allà. Això és el trinquet del Ros. Aquí tenim este raconet, podeu veure, si mireu aquí dalt, l'estructura en què es veu el flare, no? Tapat per l'herba, però en què es veu un poc la... I la reconstrucció del flare
I de la part de posterior del flare, doncs també tenim allà atràs, això seria la part de darrere, tenim allà l'estructura d'una caseta en la que la gent se refugiava i dalt també la gent podia veure la partida des de dalt. I aquesta porta d'ahí dins donava pas a el que va ser posteriorment una panaderia i el que va ser anteriorment la taverna. La taverna, la gent entrava per allà i podien jugar. Vale. Si anem poble per poble, doncs diferents pobles tenen diferents trinquets. A Xert hi ha un element, si dius, carrer del trinquet, si hi ha un carrer del trinquet és perquè hi havia un trinquet. No posarem un nom un carrer d'una cosa que no sabem ni que existeix, no? Entonces, a més, si vas a un xiquet i preguntes que és un trinquet, actualment molts xiquets encara no ho saben. Sí? Alguns xiquets sí que saben perquè el seu poble en sentit, o en Roig, a Traiguera, però si vas tu, per exemple, a Sant Mateu, un xiquet de Sant Mateu, i dius, xa, t'ha volgut jugar al trinquet? I què és el trinquet? No ho coneixen. Per què? Perquè és una paraula que ha deixat de caure en ús com a conseqüència de que la gent no practica l'activitat, no? Xert, hi havia diferents trinquets, però no vaig indagar massa en això perquè... Vale? Càlids, també tenim la imatge, bueno, aquest antic bar també era un trinquet. Aquí hi ha la revista Extra, de Font de Càlids, que he comentat també Lluís abans, doncs apareix informació de com jugaven, quines persones jugaven, quan valia jugar la partida. Sí? Vale, més notícies, tampoc no vaig aprofundir massa en això, perquè al final són informacions que podeu accedir. Vale? Sí que en aquest cas, per exemple, una persona li va fer una poesia a Sauelo. Aquesta persona que va fer la poesia va néixer el 1920, Sauelo va viure, va néixer sobre el 1889, bueno, anteriorment, més abans de, a mitjans del segle XIX, i este, per tant, aquesta persona jugava a pilota ja. Vull dir que este joc al 1800 es jugava, 1850, 60, 70, 70, i es jugava les persones a este joc. No? Realment no sabem ben bé quan va néixer o quan... Sí que podíem parlar dels grecs, l'evolució dels grecs, bueno, però això ja seria una cosa que anava massa en profunditat que va enrere i tampoc no podríem controlar si aquest joc de pilota dels grecs té relació amb el nostre joc de flare. No? Vale, Tírits, a Tírits un element molt, molt important que va passar a Tírits va ser que hi havia dues instal·lacions, després se va fer una instal·lació municipal a partir de la dècada dels 70, que l'instal·lació va caure i va haver un període de temps en què no es jugava perquè no hi havia instal·lació. Perquè aquelles antigues instal·lacions doncs, van passar a ser magatzems i de forma que no podien jugar els xiquets. De forma que això va ser un dels elements que tal vegada van fer que es desaparegués de la consciència de les persones. Tot i que posteriorment va haver una certa afició i hi havia una cosa que es deia el circuit Bancaixa, allà de cada 80, circuit Bancaixa, que Bancaixa era el que promocionava a Sarasola, a Mezquita i companyia, i el soltaven pels pobles a festes. No? I a Tírits, van haver, com que hi havia un poc de consciència del joc de pilota, la gent més gran doncs sí que els invitaven a jugar al frontón. Ja no hi havia el trinquet, estava un frontón amb dues parets, i aquí les persones venien a jugar, de forma que la consciència de les persones encara es va mantenir un poc el concepte de joc de pilota, joc de trinquet, tot i que la versió ja no era trinquet, ja era joc en frontón. Sí? De fet, a festes, a Tírits sobre la dècada dels 90, doncs a festes en què hi havia, des del programa de festes, apareixia partida de pilota, cosa que a Sant Mateu, per exemple, jo no he vist mai. No. Encara avui en què es fa. Vale? Això seria la imatge del trinquet de Salsadella, que és una imatge que he comentat anteriorment. Sí? Tenim allà dos flares. No cal... I aquí a Sant Mateu, en el meu cas del meu poble, doncs hi havia tres trinquets, el de la Bèrnia, Rullo i Ros. Fixeu-vos, tres trinquets privats. Això són moltes instal·lacions esportives. Eh? Si penseu tres instal·lacions esportives a un poble que en aquella època 4.000 habitants, doncs és una cosa molt, molt, molt... S'ha d'anyar bé una certa afició, no?, a jugar al joc. Vale, Traiguera, la Jana també tenien trinquets, Cati també tenien trinquets, Sant Rafael també tenia trinquet. I bé, i anem a veure, hi ha un poc de reflexió, uns motius que jo interpreto, evidentment no puc afirmar amb rotunditat, però jo sí que interpreto que són motius que van poder fer que aquest joc acabés minvant fins a desaparèixer, doncs. Un primer motiu, elements demogràfics. Tal com ha comentat Lluís, l'any 56, el Maestrat, bueno, tot el Tirol de Llevant, es va provocar una cosa que es va dir la gelada del 56. Al desembre va fer un clima espectacular, una primavera super, va fer un clima de primavera, els arbres estaven molt actius, va vindre el febrer i vam estar doncs, un mes amb temperatures baixero. De fet, va haver tres dies, en el cas de Sant Mateu, que la màxima del dia va ser menys 2 graus. Imagineu un context. Les oliveres que al desembre havien viscut aigua, bon temps, clima bo, estaven totes esplendoroses. Va vindre la gelada i es va rebentar totes. Què passa? La gent, que el cultiu principal del Maestrat en les oliveres, de la part de l'interior,
que passa? Es va quedar sense feina i va provocar una emigració de moltes persones que va la ciutat a Barcelona o cap a inclús França. ¿Vale? Va haver una emigració de forma, per exemple, el meu poble de Sant Mateu va passar de 4.000 habitants en poques dècades a 2.000 habitants. Va haver una emigració molt gran. Igual que a Sant Mateu, doncs, a qualsevol poble del Maestrat. Perquè el cultiu principal era l'olivera i la forma de vida i de sustentació de les persones d'aquella època era això, això l'any 56. Juntament amb això apareixen diferents elements tecnològics. Ja comença la ràdio, comença la televisió, comencem a copiar models de coses que veiem externament, comença la transformació del que és el sector agrícola a un sector industrial, mobles de la Sénia, mobles de Sant Mateu, empreses, Vinaròs també va començar un poc. Hi ha una certa mecanització d'algunes tasques que fa que les persones que juntament han perdut la feina a l'agricultura doncs passen al sector industrial, amb el qual són tasques més còmodes, no tan dures a nivell físic, de corpulència física, fa que a la millor doncs, les persones diguin tinc que anar a jugar a pilota si em faig mal a les mans. No? De fet, jo a escola, quan em fico la pilota, faig una espècie d'iniciació amb pilotes de tennis toves. Una pilota de tova, boldent, i toves. Les pilotes, quan acaben de jugar els xiquets 30 minuts, jo diuen, però em fa mal la mà. O sigui, és un element motivador per un crio que estic parlant de secundària. És motivador, per fer, li fa mal la mà de jugar a pilota. I juguen pilotes tovíssimes, pilotes que són... És un element, per tant, que els xiquets ja no tenen aquesta consistència de les mans perquè no han fet tasques agrícoles, de forma que pot ser un element tal vegada que faci que minvo l'interès per aquesta pràctica també actualment esportiva en aquell moment lúdica. Juntament amb això, les tendències lúdiques. Apareix el futbol com un element catalitzador, els trinquets solia, per les fonts que he comentat, abans de durant la República, sabeu que hi havia tendència també a jugar de matí, el diumenge de matí, pareix que posteriorment a la Guerra Civil van començar a jugar més de tarda. Sí, tal vegada la religió, dia diumenge de matí a missa, de tarda tenen que anar a jugar a pilota. Vale, què va passar? Doncs, si algú és del Maestrat, doncs allà als anys 50 i 60 apareix el futbol. Quan se jugava el futbol? El diumenge de vesprà. Ja teníem un element que competeix amb la pilota. Vale? Per tant, la gent igual va tenir més tendència cap a tirar cap a una activitat lúdica i va abandonar una altra activitat lúdica. Tal vegada. Cosa semblant també va passar amb les mirles, amb les birles, amb les bitlles. Sí, també era un joc que també solia jugar dins dels bars, bueno, sí? Que a Sant Mateu hi havia un camp de mitges, de forma que la gent s'apostava pagant un xiquet per plantar les mirles, i hi havia una transcendència d'aquest joc. I també a poc a poc va anar minvant, perquè segurament a la vesprada doncs, la gent s'anava a jugar o a veure el partit de futbol. I va haver també finalment un reaprofitament dels espais. Estos grans magatzems que eren grans, ¿vale? Doncs què va passar? Tinc un tractor, tinc un remolque, tinc uns aperos, doncs es poso allà. ¿Vale? Va haver una certa absorció d'aquests espais. De fet, la foto de Salsaia, antigament ahir hi havia una fusteria. ¿Vale? I a qualsevol dels altres trinquells, doncs, la persona va aprofitar o bé per construir pisos, construir cases, o bé per ficar aperos del camp. ¿Vale? I bé, i amb això doncs, seria tota la informació que vos puc transmetre, intentant no solapar-nos amb Lluís, sobre el que és el joc del Maestrat de pilota.